Bé, contents de reprendre la competició diumenge a Múrcia, amb moltes ganes doncs, ja de tornar a competir després d'aquestes dues setmanes en les que no hem pogut fer-ho. Penso que han sigut dues setmanes que ens han sigut productives per oxigenar i també doncs, per créixer com a equip, per centrar-nos en nosaltres mateixos i millorar en aquells aspectes on que creiem que hi ha millora, i ens n'anem a Múrcia amb la intenció això, no?, de demostrar el treball fet, de treure un bon partit i d'endur-nos la victòria. Ens enfrontem a un equip que és molt, molt, molt diferent a l'equip contra el que vam jugar a la primera volta. De fet, sis jugadors de la plantilla actual no van venir a Menorca en la primera fase, entre baixes que van tenir i fitxatges. I ens enfrontem a un equip que a casa és fort, que a casa només ha perdut tres partits, dos dels quals d'un punt i l'altre de quatre punts, i que penso que està en un dels seus millors moments de la temporada. Malgrat això, penso que si fem les coses fetes, som capaços de controlar el ritme del partit, som capaços de controlar el rebot i som capaços de ser estrictes en les situacions de joc que plantejarem, hem de tenir opcions d'aconseguir la victòria i seguir doncs, en la part alta de la classificació.